Anem a veure ara què són els WebSockets i com podem treballar amb ells amb JavaScript. Abans de començar amb el codi, primer hem d'entendre una mica què són els WebSockets i per què ens serveixen. Bé, fins ara nosaltres, per comunicar-nos amb el servidor, havíem vist com podíem fer peticions AJAX, i les peticions AJAX, la particularitat que tenen és que són peticions que es fan del client al servidor. I el servidor l'únic que fa és respondre a aquelles peticions. És una forma de crear peticions en comptes amb un formulari o amb un link, doncs nosaltres, a través de JavaScript, creem aquestes peticions i les gestionem, les respostes. Quina és la diferència amb els WebSockets? Els WebSockets el que ens permeten és que el client pugui enviar informació al servidor, pugui fer peticions al servidor i enviar-li missatges, però que també el servidor pugui enviar missatges al client. Per aconseguir-ho, el que establirem serà un canal de comunicació entre el client i el servidor. I per tant, en aquest canal de comunicació tant podrem fer les dues operacions. O bé el client escriurà un missatge i anirà a parar al servidor, o bé el servidor escriurà un missatge i anar a parar al client. Per què podem utilitzar els WebSockets? Bueno, els WebSockets s'utilitzen molts cops, per exemple, per fer un xat. En un xat jo vull que quan un client envia un missatge al servidor envia aquest missatge a la resta de clients. Si ho féssim en peticions AJAX, contínuament hauríem d'estar enviant peticions del client al servidor demanant-li si hi ha novetats. En canvi, amb WebSockets, només quan el servidor rebi un missatge, enviarà aquell missatge cap als seus clients. Anem a veure quin serà una miqueta aquest protocol que utilitzarem o aquest paradigma que utilitzarem. Primer de tot tindrem que el nostre servidor haurà d'estar creat i haurà d'estar a l'escolta en un cert port. Per exemple, en el port 9000 o en el port que nosaltres vulguem. En un cert moment, el client enviarà una petició, un request, cap al servidor. Aquesta petició serà una petició de connexió. I al servidor veurem que se li tindrà vinculat uns esdeveniments del tipus onRequest que s'executaran exactament en el moment en què rebem una petició del client, una petició de connexió. Quan obtinguem un request, nosaltres podrem mirar aquesta petició, veure si la volem acceptar i si l'acceptem, executarem la funció accept que envia un esdeveniment del tipus open cap al client. El client capturarà l'esdeveniment onOpen i en aquest moment significa que el servidor ha confirmat la connexió. Un cop ja tenim fet aquesta connexió, el servidor hauria d'haver guardat aquesta connexió per tenir-la sempre present. I, evidentment, el client també, perquè té la connexió ja feta amb el servidor. A través d'aquest canal és quan el client en qualsevol moment pot enviar un missatge amb el send, amb la funció send, i això envia un message. El servidor, quan rebi un esdeveniment del tipus onMessage, significarà que un client li ha fet un send. En aquest onMessage obtindrem també informació sobre quina és la connexió que m'ha enviat el missatge i jo el que podré fer és respondre-li un missatge també amb la funció send en aquest propi client, però també en tota la resta de connexions que tingui guardat en el meu servidor i que m'interessi enviar-li el missatge. Així que de la mateixa manera que el client ha pogut fer un send per enviar el missatge al servidor, el servidor també podrà fer un send per enviar un missatge al client. I de la mateixa manera que onMessage, en l'esdeveniment onMessage del servidor, és quan s'executa quan rebem un missatge, a l'esdeveniment onMessage del client també s'executa quan rebem un missatge del servidor. I d'aquesta forma contínuament podrem estar enviant missatges des del servidor al client i des del client al servidor. Fins que en algun moment, o bé el client o bé el servidor, enviï un close. Quan s'envia un close és perquè es vol efectuar es vol tancar la connexió. Es vol fer una desconnexió. Per tant, si el servidor rep un onClose, sabrà que en aquella connexió es vol tancar, per tant, tancarà la connexió, destruirà aquella connexió, i de la mateixa manera el servidor pot enviar un close cap al client i el client rebrà l'onClose per tancar la seva connexió.
I ja està, ja tenim tot el que tenim que saber per utilitzar els WebSockets. Nosaltres veurem com podem crear tota aquesta lògica amb JavaScript, però clar, per fer les nostres proves també necessitem el servidor. Aquest servidor pot ser qualsevol llenguatge que accepti WebSockets. Podríem fer servir PHP, però en aquest cas farem servir Node. Node és un intèrpret de JavaScript, però que a diferència del que estem acostumats, que normalment aquest intèrpret està executat en el propi client, Node s'executa en un servidor, s'executa com una aplicació més. Com que de forma òptima el servidor de WebSocket i el client del WebSocket haurien d'estar en el mateix servidor, en el mateix domini, el que farem inicialment és crear un servidor web amb Node que contindrà el nostre client. Després configurarem el nostre client de WebSocket i després configurarem el nostre servidor de WebSocket. Com a client tindrem un HTML que després li vincularem un JavaScript. Però abans d'això anem a crear-se el nostre servidor de Node. Aquest servidor serà encarregat de, primerament, servir pàgines web, servir HTMLs. I, posteriorment, li afegirem la funcionalitat de que pugui servir també WebSockets. En principi, només necessitem tenir instal·lat Node.js per poder crear el nostre servidor web. Després sí que haurem d'instal·lar un paquet de WebSockets per poder gestionar els WebSockets. La meva recomanació per instal·lar tot això és que tinguem per aquí el PowerShell, l'extensió aquesta de PowerShell, que la podem descarregar aquí en Extensions, que després la farem servir per descarregar-se el paquet de WebSocket. Anem a començar amb el nostre servidor i per fer-ho crearem per aquí, primerament, totes aquelles variables constants que nosaltres necessitem treballar. En aquest cas nosaltres necessitem, aquí importarem la llibreria de HTTP, que serà l'encarregada de gestionar les peticions HTTP. És a dir, les peticions. També ens crearem una variable FileSystem, que serà l'encarregada de comprovar si existeix aquell arxiu que l'usuari pugui demanar a través de l'HTTP. Recordeu que, com a servidor HTTP, el seu objectiu serà rebre una petició, comprovar si existeix aquell arxiu i retornar-lo. També utilitzarem el ConstantPath per facilitar que és tot el tractament de rutes a l'hora d'accedir a arxius. Molt bé, això és de moment tot el que necessitarem. I procedim a crear el servidor HTTP. Per fer-ho, ens creem el servidor, l'objecte que serà el nostre servidor, a través de l'HTTP, amb una funció que diu createServer. Això ja ens crea el nostre servidor. Però és clar, aquest servidor no fa res. On li indiquem què és el que volem que faci? Doncs per aquí, com a paràmetre, li indiquem una funció que serà la que s'executarà quan rebi algun tipus de petició. Aquesta funció rep informació sobre la request i la response, la resposta. Request serà la informació sobre la petició que estic rebent i response l'utilitzarem nosaltres per escriure la resposta. De moment, cada cop que s'executi això d'aquí, l'únic que voldré fer és mostrar un missatge per consola per saber que estic rebent correctament les peticions des d'un client. Llavors, sí que és molt important que per jo mostrar una resposta, el que necessitaré serà tancar response. I, a més, tancar com a mínim haver-li indicat les capçaleres de la resposta. Doncs això és el que farem nosaltres. Primer tot un console log indicant petició de l'arxiu
o de petició del recurs, i aquí li podem concadenar la ruta del recurs que jo vull. Això ho tenim a través del nostre request. Veieu que té un paràmetre que és URL. Això és què és el que hem estat demanant al client. I ara, a través del nostre response, li afegim les capçaleres. Write. Veieu que puc escriure moltes coses de resposta. Com que encara no hem vist com generar una resposta, és a dir, una resposta de l'arxiu que em demana, doncs només anem a fer aquí una capçalera que em digui que no existeix i simplement fem el end. Quan jo faci l'end és quan s'enviarà aquesta resposta cap al client. Per últim, inicialitzem el nostre servidor. Per inicialitzar el servidor fem server.listen i queda't a l'espera, a l'escolta, en el port que jo li vulgui dir, com a primer paràmetre, i com a segon paràmetre li podem indicar la funció que vull que s'executi un cop s'hagi acabat d'inicialitzar el meu servidor. Això ens ajuda, aquí indiquem servidor, iniciat, el port, 8088, per exemple. Anem a posar en marxa el nostre servidor. Per fer-ho, només necessitem escriure node i a continuació, veieu que aquí tenim de moment només el client HTML i el servidor Node.js, doncs escrivim node, servidor, Node.js. I m'està sortint un error. Anem a veure què ens diu aquest error. A veure... Diu el ready news. Doncs tenc que tenir algun programa que està utilitzant això, aquest port, o igual en algun exemple se m'ha quedat obert. Doncs molt fàcil, venim aquí, li canviem el port i llestos. Inicialitzem aquí. Molt bé, ja tenim el nostre servidor aquí. Ara anem a intentar accedir a client HTML. Per fer-ho ens venim i ens posem aquí l'adreça i el recurs que volem, que és client.html. En aquest cas ens està dient que no es pot trobar la pàgina perquè fixeu-vos que nosaltres el que hem dit. Li hem dit, mira, la resposta serà un 404, per tant no es pot trobar. Però si mirem aquí la consola veurem com sí que hem rebut la petició en el recurs correcte, que és client.html. Si li donem per aquí inspeccionar, doncs recordeu que en Network també podem veure la petició que estem fent al nostre servidor. Client HTML, de moment ens toca un 404. Vinga, anem a canviar això perquè ens retorni el nostre client.html correcte. I començarem per accedir al path complet al nostre arxiu. Per obtenir la ruta completa del nostre arxiu, utilitzem aquí el path i fem, a través del path, join amb dir name i request URL. I això ens ho guardem en una variable que anem a dir-li file path. Anem a veure què ens retorna el file path. El posem per aquí. Vinga, aturem amb Ctrl+C i tornem a inicialitzar el nostre servidor i tornem a demanar el nostre recurs. Si us fixeu, ara ja obtenim la ruta completa al nostre arxiu. El primer, el console.log, que és la ruta només relativa, però nosaltres volem la completa perquè estem treballant en el servidor i per tant necessitem accés a la ruta completa. Ara que ja tenim la ruta completa al nostre arxiu, podem treure-ho d'aquí i aquest també no ens aporta molt ara mateix. Deixarem això. Ara que tenim la ruta completa podem comprovar si podem accedir a aquest arxiu o no, perquè podria ser que no tinguéssim permisos d'accés o tinguéssim qualsevol problema. Vinga, intentem accedir aquí, o que no existeix l'arxiu. I aquí mirem si podem accedir amb ell. A l'accés ens mira a veure si podem accedir i per veure si podem accedir o no executa una funció, és a dir, en el moment en què comprova si pot accedir, executa la funció que passem com a tercer paràmetre d'access,
té un paràmetre que és el file, aquí que mirem a veure què volem fer, si volem accedir-hi, i després aquí ens indicarem si s'ha produït algun error o no. La variable error, el que vulgueu posar aquí, error, agafarà els possibles errors que s'hagin produït. Com comprovo jo si té un error? Doncs molt fàcil, l'únic que necessitem és comprovar si existeix error. Si existeix error vol dir que s'ha produït un error, per tant anem a retornar una resposta de que no existeix, doncs right. Anem a fer exactament això que teníem aquí. Que no existeix. Perfecte, en cas contrari sí que existeix. Bé, pot ser que ens doni algun error a l'hora de llegir-lo. Però anem a comprovar llavors si el podem llegir. Per comprovar si el podem llegir, utilitzem el file system, li diem llegeix l'arxiu, quin aquest, i tenim, fixeu-vos que el model d'execució és, el paradigma és semblat al d'anteriorment. Aquí intentàvem accedir, si en qualsevol cas s'executava aquesta funció un cop hagués intentat accedir, i aquí igual, intentem llegir-lo, i en qualsevol cas, un cop l'hagi intentat llegir, executarà aquesta funció d'aquí. I més o menys els paràmetres també. Aquí li podem indicar l'error que s'ha pogut produir si no he pogut llegir-ho, i com a segon paràmetre la informació llegida. Ara aquí dins tornem a repetir el mateix que abans. Li miro si s'ha produït un error, doncs tindrem, podem fer això, o aquí podríem utilitzar el 500, que és, hi ha hagut un error del servidor. I això és arxiu no trobat. En qualsevol cas, molt important a l'end per respondre, per enviar aquesta resposta. I ara sí que si existeix l'arxiu i l'hem pogut llegir, llavors entrem en aquest else. Això és existeix i el podem llegir. I ara només ens quedarà escriure un altre cop una capçalera de resposta, en aquest cas és el 200, indicant el tipus de resposta que estem indicant, que estem retornant, el content type, que com que això és per HTML, doncs és text HTML. I ara, la diferència de la resta, hem d'escriure també la resposta, el data, la informació que ens ha retornat aquest read file. I ara sí, response.end. Tanquem perquè volem enviar aquí la informació. I ja està, ara només ens queda comprovar això. Ja tenim creat el nostre propi servidor de Node. El posem en marxa, l'actualitzem i veieu que ja no ens dona l'error. Això és perquè ens ha retornat el client.html. Perfecte. Aquí no hauríem de tenir cap més error, només el recurs que ens està demanant. I ara ja podem crear el nostre client HTML. Per fer l'exemple de WebSockets, encara no hem començat amb WebSockets, hem creat el servidor HTTP, ara anem a fer l'exemple WebSockets. Llavors, què ens crearem? Intentarem fer un chat i per fer-ho anem a fer un botó que sigui el botó de connectar. Què més podem fer? Podem fer un botó de desconnectar. No és molt important el de desconnectar, però a fer-lo també. Després ens crearem un espai on mostrarem la informació.
un div mateix que sigui div per mostrar la informació del xat, després un espai on l'usuari pugui escriure, per tant això serà un input, aquí escriurem input del xat, i per últim el botó d'enviar el missatge. Vale, doncs id button send. I anem a programar el JavaScript que faci de client. Venim cap aquí, client.js. Li vinculem aquí el nostre HTML amb el script source client i li afegirem un defer per assegurar-se que s'executi posteriorment. Em deixo aquí l'HTML per recordar-me dels IDs, perquè tinc molt mala memòria, així que vinga. Venim cap aquí i ara anem a programar. El primer de tot serà el botó de connectar. Així que venim per aquí. Anem a fer un get element by id de button connectar. Aquí. I li afegim un event listener i li direm que al fer clic amb executi la funció, doncs clic a botó connectar mateix. I vinga, ens creem una funció de botó de connectar amb el servidor. Aquest botó de connectar l'únic que farà serà crear el WebSocket, que, puc crear-lo aquí o una funció a part. Crearem directament aquí. No estaria malament que estigués en una funció a part, perquè potser voldrem fer altres coses diferents, a més d'això. Vinga, la crearem a part. Function, crear WebSocket. Però fixeu-vos que simplement estic creant directament d'aquí dins a aquí dins. Per què el WebSocket? Perquè el WebSocket és molt senzill. L'únic que necessito és crear una variable socket que es crea a partir del constructor de WebSocket. Això serà una variable del tipus WebSocket. I aquí, entre parèntesis, què li indicarem? Li indicarem que això és un li indicarem l'adreça, l'adreça a la que volem connectant-se. Recordeu que nosaltres, si mirem aquest diagrama, el que teníem era que quan es creava el client vinculàvem el WebSocket a una adreça del servidor. Doncs anem a fer això mateix. L'adreça la vinculem aquí dins. Jo quan creo el WebSocket directament el vinculo a una adreça. En aquest cas és el localhost i hem dit que el nostre servidor Node el teníem al 8089. Doncs vinga, aquí és on anirà a parar, 8089. I ara anem a vincular-li els diferents esdeveniments que es poden produir en el socket. Aquesta variable socket la tinc creada aquí. Jo vaig a definir-la fora. Socket perquè sigui una variable global accessible des de qualsevol funció. I ara sí, ara anem a vincular-li els diferents esdeveniments. El primer esdeveniment que teníem era l'open, que era quan el servidor ens confirmava la connexió. Doncs escrivim socket.onOpen i què és el que vull que executi? Doncs aquí una funció, rebem informació de l'esdeveniment, si ho féssim servir per alguna cosa. De moment l'únic que farem serà accedir a aquest div i mostrar-li un text a dins. Com que contínuament estarem accedint a aquest div chat, doncs anem a definir-lo aquí. Div chat és igual a document.getElementById div chat. Perfecte. Així de forma ràpida ara podem accedir al nostre div chat i li fem un inner HTML i li posarem per aquí mateix dintre d'un div un missatge que em digui que el servidor, el WebSocket, s'ha connectat.
anem a fer la part corresponent al nostre servidor, que serà la part que s'encarregui de generar el WebSocket i quedar-se a l'espera del onRequest. Anem a crear el nostre WebSocket server. Així que venim per aquí i ens creem el WebSocket server. WebSocket, com ho hem creat abans, server igual a new WebSocket. I aquí li passarem diferents paràmetres. Primer de tot el servidor, HTTP server, que és el servidor que hem creat anteriorment. I després aquí té un segon paràmetre que és l'auto accept connections. Aquest segon paràmetre el podem posar true si volem que accepti connexions des de qualsevol domini, encara que no sigui ell mateix. Molt útil si estem en fase de desenvolupament i, per exemple, l'HTML el tinguéssim en un, per exemple, en el XAMPP i volguéssim fer peticions en aquest servidor d'aquí, que està en un altre port diferent i és un altre domini diferent. Però com que no és el nostre cas, el deixarem així a false. I ara anem amb el nostre WebSocket server i li configurem l'event request. Això ho fem aquí on i aquí el nom de l'esdeveniment, en aquest cas és request, que volem que passi quan es produeixi un request. Doncs volem que executi una funció, que és aquesta funció que definirem aquí. Els esdeveniments sempre són iguals, on, tipus d'esdeveniment i què és el que vull que passi. I aquí rep com a paràmetre, request, informació sobre la petició. De moment, doncs només anem a fer un console.log de petició WebSocket. I acceptarem aquesta petició. Que és a través del nostre request.accept, accept la petició. Això ho fem aquí, aquí no li fa falta que li passem res, li indiquem l'origen de la petició. Anem a imprimir per aquí també el request.origin. A veure si el podem veure. I anem a posar-ho en marxa. Per aquí, inicialitzem el node. L'error... WebSocket is not defined. Exacte, ens falta per aquí importar la llibreria de WebSocket. Vinga, doncs, com ho fem per importar la llibreria de WebSockets? Primer de tot l'hem d'instal·lar. Podem fer a través de l'npm install WebSocket. I ara l'importem aquí dalt. Igual que tenim aquests, fem const WebSocket, exacte, és igual a require WebSocket.server. Molt bé, anem a provar a veure si ara ja ho podem llançar-ho. Ei, no. Aquí, servidor node. Tenim el servidor iniciat. I per aquí anem a actualitzar. I fem un connectar. Aquí... Això potser està una mica mal escrit, no? Request. Bé, l'executem. I li donem a connectar. Ara sí, ja tenim el WebSocket connectat. Aquí m'havia equivocat en el nom de l'esdeveniment. I fixeu-vos que aquí he rebut la petició del WebSocket. Ara mateix l'únic que estem aconseguint és la primera part del diagrama, en la qual creem el WebSocket en el client, fem el request, el servidor accepta el onRequest, llença l'esdeveniment onRequest i retorna a l'open i el client rep l'esdeveniment d'onOpen. Aquí tenim l'onRequest del servidor i l'onOpen del client.
La següent part serà fer el send, gestionar l'OnMessage i gestionar l'OnMessage també del client. Així que anem a programar el botó de send. Posarem aquí, document, getElembyID. Primer tot li vinculem a l'esdeveniment, add event listener. Quan cliqui l'usuari, cridarà la funció click button send. Així que anem a definir la funció function click button send, que farà primer de tot obtenir el valor que l'usuari hagi escrit dintre d'aquest input. Així que fem un document, getElembyID, chat.value, i això és el text que volem enviar. Text que vull enviar. I ara l'enviarem a través del nostre socket. Socket.send i el text que vull enviar. Podem afegir per aquí un missatge informatiu a l'usuari a través del nostre div chat. Inner HTML i li diem enviant i aquí el text que volia enviar. I ara anem al node. El node, nosaltres tenim aquí vinculat el mètode onRequest i ara l'hem de vincular al mètode onMessage. Però bé, aquest mètode onMessage no el fem directament sobre el WebSocket, sinó que el crearem sobre la petició, la connexió que hem rebut, perquè nosaltres el que estem creant és, aquí en el servidor estem creant un canal de connexió amb el client. I aquesta connexió d'on l'obtenim? Bé, l'obtenim d'aquí, de quan nosaltres fem l'accept. Quan nosaltres creem l'accept, ens retorna això, la connexió, que és el canal que s'estableix entre el servidor WebSocket i el client. Perquè fixeu-vos que el servidor WebSocket pot tenir múltiples connexions. El client només en tindrà una, però el servidor WebSocket en pot tenir múltiples. Llavors, aquí un cop ja tinc creada la meva connexió, ara és quan li afegeixo l'esdeveniment d'OnMessage. Fem connexió.onMessage i que executarà cada vegada que rebi un missatge. Doncs executarà una funció que rebrà com a paràmetre el message propi, el text, el missatge, i anem a fer aquí un console.log de missatge rebut message. Aquest message el tenim, pot ser diferent tipus de missatge, i nosaltres el que estem treballant és amb text, que això ho extraurem amb UTF-8 data. Això seria per extreure el text del missatge. Vinga, doncs guardem aquí, tornem a llançar el nostre servidor i anem a veure si això ens funciona, ens dona un error. Comencem a connectar, posem aquí network per veure les peticions, escriurem hola, li donem a send i fixeu-vos que aquí ens surt compte, l'està enviant hola a network no ens apareix, ens hauria d'aparèixer aquí en WebSockets, és raro que no ens surti, però fixeu-vos que aquí en el client, en el servidor sí que ens ha sortit, missatge rebut, hola, perfecte, ja rebem el missatge del client, anem a respondre al nostre client. Per respondre al nostre client utilitzem el mateix connexió i igual que el client ens ha escrit, nosaltres li escrivim amb ell. Fem un send i li diem send soc el servidor. Send al server i anem a retornar el missatge que ens ha escrit el client.
message.utf8data. I ara anem al client. El client té que poder rebre missatges. I com ho farà? Doncs, igual que amb el servidor, li hem de vincular també l'esdeveniment onMessage. En aquest cas ho vinculem a través del socket i aquí a través del socket li escrivim .onMessage, executa una funció, aquí podríem utilitzar la funció fletxa també, que rebi aquí que rebrà un message, rebrà la informació, això és un event, un event, i d'aquí podem extreure el text, això és a través del text que m'ha retornat l'usuari, podem dir-li igual que li hem dit aquí com li hem dit el text, message, text m'està bé el text. Com extrec jo aquí el text? Aquí el text l'extraiem a través del data. Això és la informació que m'ha retornat el servidor. I aquí ja fem, doncs, mostrar això. div.inner.html. Anem a afegir-li. Posarem un div. De fet, aquí, que l'estava igualant, també anem a afegir-li perquè si no ens estarà borrant tot el que tenia l'HTML. Doncs, vinga, anem a afegir-li. I aquí li posarem en rebut i el text que m'ha retornat el servidor. Actualitzem, escrivim hola. Primer m'he de connectar, Bé, hola. I aturarem també el servidor, anem a tornar a reiniciar-lo. Vinga, actualitzo, connecto, ja escric hola. I perfecte, ja tenim tota la comunicació. Hem enviat hola i hem rebut un hola. I en aquest cas, ara sí, ja apareix aquí baix, veieu que surt un WebSocket, o per aquí també podem seleccionar els WebSockets, i és el missatge que estem rebent, el send del server, hola. Anem ara a programar el següent botó, que és el botó de desconnectar. El botó de desconnectar, anem cap al client, i vinga, document.getElementById. Aquest és el botó desconnectar i li posem un AtEventListener, on clic, botó de desconnectar. I anem a crear la nostra funció botó de desconnectar. Perfecte. Què ha de fer el botó de desconnectar? Doncs simplement desconnectar. I simplement com es desconnecta? Doncs fixeu-vos, close. Així que, tan senzill com venim aquí, al nostre socket, i fem un close. A més, doncs podem afegir-li un missatge d'aquí, desconnectant. A més, quan nosaltres fem el close, enviarem el close al servidor, però quan el servidor tanqui la connexió també enviarà un close al client, perquè pot ser que el servidor tanqui la connexió, que qui tanqui la connexió no sigui el client, sinó que sigui el servidor. I com capturarem aquest close que ens pugui venir del servidor? Doncs aquí dins, on capturem tots els esdeveniments, també capturem l'esdeveniment onClose. I l'únic que necessitem és dir-li, doncs, aquí posem un missatge, poca cosa podem fer, quan el servidor ens tanca, doncs ens tanca. Simplement li diem el servidor ha tancat la connexió. I ara anem a veure com gestionem el tancar la connexió en el servidor.
Doncs aquí afegim a la connexió a l'esdeveniment close. Perfecte. Quan tenim el close, l'únic que necessitem és fer un connexió.aClose. I podem posar també un console.log tancada l'acció. I anem a executar-ho. Iniciem de nou el nostre servidor, actualitzem per aquí, connectem, escrivim, anem enviant, anem obtenint resposta, desconnectem, ens hem desconnectat i el servidor ens ha tancat la connexió. Podem tornar a connectar, tornem a escriure i desconnectar. I fins aquí tenim tot el que necessitem realment per crear el nostre xat, però anem a anar una miqueta més enllà, perquè fixeu-vos que de moment l'únic que estem obtenint és que jo quan escric un missatge el servidor em respon. Però volem anar una mica més enllà. Volem que quan jo escriu un missatge, aquest missatge es redistribueixi per tots aquells clients que estiguin connectats. I per fer-ho necessitem guardar-nos aquestes connexions. Ens guardarem cada cop que creem una connexió, l'afegirem amb un array de connexions i cada cop que obtingui un missatge des del client, el que faré serà recórrer aquest array de connexions i enviar un missatge a cada un d'aquests clients. Per tant, ens creem aquí la nostra llistat de connexions. I cada cop que acceptem la connexió, fem que connexions, li afegim la connexió. Què més? Important, quan tinguem el close hem de treure aquesta connexió. És a dir, aquí, quan jo vingui i faci el meu close, miraré la posició en la qual a connexions està la connexió. Si existeix, si la posició és diferent a menys 1, vol dir que existeix aquesta connexió en el llistat de connexions, llavors a connexions li traurem la connexió que està en aquesta posició. Splice, que és a partir d'aquesta posició, retira un element només. I ara ens queda el tema de mostrar, d'enviar els missatges. Quan rebi un missatge, reenviar aquests missatges a tots. Doncs vinga, ho farem aquí això. En comptes d'enviar un missatge només en aquesta connexió, tan senzill com fer un bucle que recorri totes les connexions per cada connexió. Això és cada una de la connexió. For each rep una funció que s'executa per cada un dels elements que hi ha aquí dintre, doncs per cada una aquí per no dir-li igual li direm per cada, li direm per cada client. Per cada client que hi hagi aquí dins, però això són connexions, més que res per saber que no estem utilitzant aquesta connexió que ens havíem creat anteriorment. Doncs per cada un dels clients, o podem dir connexió client, per cada connexió del client li enviem el missatge i ara ens toca posar en marxa això. Iniciarem el servidor, venim, connectem, anem a escriure-li un missatge, obtenim la resposta i anem a crear un altre client diferent. Obrim una finestra aquí d'incògnit. Vinga, fem la mateixa informació, ens connectem i enviem. Si us fixeu, estic enviant aquest text
però la resta de clients també l'estan rebent. Vale? Per què? Doncs tots aquells clients que estiguin connectats amb el meu servidor també rebran aquest missatge. Doncs ara el que tocarà serà que quan l'usuari escrigui el text s'enviï no només el text sinó el nick. Vale? Qui l'ha escrit l'usuari. I per això creem per aquí un input. Vale? Per exemple, nick chat. I en el nostre client accedirem a aquest input, accedirem al seu valor i quan nosaltres enviarem no el text tal qual, sinó que enviarem un JSON amb el nick i el text. Vale? Però clar, el JSON no ho podem enviar tal qual perquè per WebSockets només podem enviar text, així que el que farem serà transformar-lo de text amb el stringify. Sí? Venim aquí, actualitzem, escrivim un nick, aquí és el Cristian, ens connectem i escric hola. Vale? I fixeu-vos que hem rebut això d'aquí. Això és el text que ha rebut el servidor i que ha retornat. Aquí en el servidor podem extreure també aquesta informació. Aquí és quan rebem la resposta. Podem obtenir, per exemple, el nick que ha enviat el missatge, és message.utf-with-data, tot això ho fem un JSON stringify, parse. Aquí rebem la string i jo el que vull és parsejar-ho. Això serà més aviat message JSON, per exemple. Això és el missatge en format JSON. Ja que ja tinc aquest missatge en format JSON, podria extreure el nick del message.json.nick i podria extreure el text amb message.json.text. D'acord? I aquí escriure qui ha escrit què? Aquest nick ha respost o ha escrit i aquí el text que ens ha escrit. O també podria retornar un JSON, en comptes de retornar d'aquesta forma, retornar un JSON i que el client extragués el JSON igual que estem fent aquí nosaltres. Vinga, iniciem el servidor de nou. Actualitzem per aquí el client, actualitzem el client, aquest serà el Pep i aquest serà la Maria. Els dos es connecten i el Pep diu hola. Rebut el Pep ha escrit hola i la Maria diu què tal. Perfecte. Aquí, si us fixeu, ells reben també el missatge que han escrit perquè això ho envia a tothom. El que podríem fer també és que no s'ho enviés amb ell mateix. Podem comparar si la connexió del client és igual a la seva pròpia connexió. Però està bé que ho reenviï a tothom, si acá seria més aviat feina del client de no mostrar-ho o de mostrar en cas de comprovar que s'hagi enviat el missatge correctament, és a dir, que el servidor t'ha respost, el que tu has enviat, mostrar com tal s'ha enviat correctament el missatge. I tothom l'ha rebut, o com a mínim s'ha reenviat a tothom. I ja està, fins aquí ja veieu com de fàcil podem fer per crear un servidor, un xat amb WebSockets. Fins a la pròxima.